t'ha passat alguna vegada que quan fas una foto amb el telèfon et queda o massa fosca o massa clara? Avui veuràs com ho podem fer amb un simple gest a la pantalla. Tant amb Android com amb iPhone el que heu de fer és obrir la càmera, seleccionar el punt on voleu enfocar i quan apareix aquest sol a la dreta del punt d'enfoc, l'únic que heu de fer és tirar el dit amunt o avall i veieu que la lluminositat canvia. Si vull fer una foto a la planta i veig que surt massa fosca, el que he de fer és tocar la pantalla exactament on hi ha la planta i augmentar el llum amb aquest sol que tenim aquí al costat. L'únic que hem de fer és desplaçar el dit amunt o avall en funció de si volem afegir o treure llum. I si vull fer la foto a la finestra, l'únic que he de fer és enfocar-la i treure-li o afegir-li llum en funció del que necessiti. Veieu que si li trec, la finestra queda molt més ben enfocada i la resta ens queda fosc. Quan tinc el punt de llum òptim, l'únic que he de fer és apretar el botó blanc per fer la fotografia. Ara ja saps com donar més protagonisme a uns elements o altres de les teves fotografies.